Hola, em dic Maria Àngels i et dono les gràcies per permetre'm oferir-te aquesta gravació. Desitjo que et sigui útil i satisfaci les teves expectatives. Com provoca somnolència, per estalviar qualsevol possible mal, sisplau, no fer en cap cas qualsevol altra activitat. I a més, hem de posar especial cura amb que no sigui escoltada de manera accidental. És responsabilitat única i exclusiva de qui la utilitza l'ús i les conseqüències que d'ella es derivin. El meu propòsit és que la utilitzem per ajudar-nos a relaxar o a agafar el son i perquè mentre estiguem relaxats o adormits ens ajudi a curar i a regenerar tant el nostre cos com la nostra ment. I a més, ens ajudi a superar addiccions tant físiques com mentals com emocionals. Podem escoltar-la tombats o recolzats, en una pausa durant el dia o a l'anar-nos a dormir. És indiferent que ens quedem adormits o que ens quedem desperts i relaxats perquè funcioni. El primer cop que escoltem aquesta gravació, fem l'esforç de mantenir-nos desperts fins al final. Així ens comprovem que ens és útil i que en cap cas ens pot fer mal. Com més vegades s'escolta, més es manifesten i més permanents són els resultats. Comencem respirant lentament. Aquesta respiració ens relaxa i ens calma. Tanquem els ulls. Ens despreocupem de tot. Només seguim aquestes instruccions. Centrem la nostra atenció en el cap. Relaxem el front. El deixem fluix, sense tensió. Relaxem els ulls. Els deixem fluixos, sense tensió. És a les nostres mandíbules on concentrem bona part del nostre estrès diari. Les relaxem. Les deixem fluixes, sense tensió. La nostra atenció ara es posa en el coll. El relaxem. El deixem fluix, sense tensió. Passem a relaxar les espatlles, els braços i les mans, fins a la punta dels dits. Els deixem fluixos, sense tensió. La nostra atenció es posa a la nostra esquena. Relaxem tota la columna vertebral, vèrtebra a vèrtebra. La deixem fluixa, sense tensió. Ens fixem en el nostre pit i en el nostre ventre. Els relaxem. Els deixem fluixos, sense tensió. Passem a prendre consciència de les nostres caderes, cames i peus. Les relaxem. Les deixem fluixes, sense tensió. El nostre coll i cap estan relaxats, fluixos, sense tensions. Les nostres espatlles, braços i mans
estan relaxats, fluixos, sense tensions. La nostra esquena està relaxada, fluixa, sense tensions. El nostre pit i el nostre ventre estan relaxats, fluixos, sense tensions. Les nostres caderes, cames i peus estan relaxats, fluixos, sense tensions. Tot el nostre cos està relaxat, fluix, sense cap tensió. Ara que ja estem més relaxats, anem a ocupar-nos del funcionament del nostre organisme. El nostre organisme té eines de curació i regeneració molt poderoses. Estan sempre activades i treballen amb molta més eficiència quan estem relaxats o adormits. La nostra ment tendeix a donar per bo el que veu o el que visualitza, i el que escolta de manera repetida per mitjà del so d'una veu humana. Anem a beneficiar-nos de tot això. A mesura que anem fixant-nos en les diferents parts del nostre organisme, encara que en alguna d'elles patim alguna disfunció o ens falti, ho oblidem. Visualitzem a totes les parts del nostre organisme funcionant perfectament, completament reparades, completament regenerades, sense cap disfunció. Els pulmons i tot el sistema respiratori, el cor i tot el sistema circulatori, l'estómac i tot l'aparell digestiu, els ronyons i tot l'aparell urinari, el cervell i tot el sistema nerviós, el sistema endocrí, el sistema limfàtic, l'aparell auditiu, els òrgans de la visió, els òrgans sexuals, els nostres ossos, la nostra musculatura, els nostres tendons, i fins a l'últim poro de la nostra pell. Tot el nostre organisme està funcionant perfectament, completament reparat, completament regenerat.
sense cap disfunció. Anem a aprofundir més encara a la nostra relaxació. Anem a arribar a la nostra essència. Ara comptarem del 10 a l'1. A mesura que anem comptant, ens anem relaxant més i amb més profunditat. 10. Estem fluixos. Estem relaxats. 9. Ens sentim fluixos. Ens sentim relaxats. 8. Ens sentim més fluixos, més relaxats. 7. Ens sentim més i més fluixos, més i més relaxats. 6. Ens sentim molt més fluixos, molt més relaxats. 5. Més i més fluixos, més i més relaxats. 4. Ens sentim completament fluixos, completament relaxats. 3. El nostre cos i la nostra ment estan completament fluixos, completament relaxats, completament abandonats. 2. Estem completament fluixos, completament relaxats, completament abandonats. Res ens pertorba. 1. Estem en el més profund de nosaltres mateixos. El nostre cos i la nostra ment estan completament fluixos, completament relaxats, completament abandonats. El nostre organisme és una màquina perfecta. Totes i cadascuna de les nostres cèl·lules està treballant amb plena eficiència. Ens mantenen sans i reparen qualsevol tipus de disfunció. En aquest estat profund de relaxació, ens contemplem com en realitat som. Ara comprenem que el nostre organisme té eines de curació i regeneració molt poderoses, que estan sempre activades i que treballen amb molta més eficiència quan estem relaxats o adormits.
Ara comprenem que formen part del nostre organisme, a més del cos pròpiament dit, l'inconscient, el conscient, la voluntat, els desitjos i els sentiments. Entenem que el nostre inconscient no raona. A l'inconscient, senzillament, executa les ordres que té emmagatzemades, degut a vivències o mancances passades. Algunes ordres les vàrem guardar allà a la nostra infantesa, quan vàrem viure situacions que no vam comprendre i ens varen produir traumes. Unes altres van poder ser guardades degut a vivències que per diferents motius limitessin la nostra perspectiva. I unes altres, senzillament, les vàrem viure des de la perspectiva d'un coneixement que era més limitat del que ara tenim. En situacions de tensió, si aconseguim mantenir-nos tranquils, som capaços de vèncer l'impuls de l'inconscient. Però si perdem la calma, la nostra capacitat de raonar minva i l'inconscient actua de forma automàtica utilitzant el que té guardat. És per això que ens costa vèncer situacions que ja volem deixar enrere. Ara comprenem que al llarg de la nostra vida hem anat acumulant culpes i rancúnies degudes a situacions viscudes o a mancances. Aquests sentiments han minvat la nostra fortalesa i autoestima. Per sentir-nos forts i segurs, ens hem anat creant tant física com mental com emocionalment conductes o pensaments als que agafar-nos i provocar-nos així una falsa sensació de seguretat. Intentant calmar les nostres ansietats, hem acabat presoners d'elles. Ja és hora de desprendre'ns d'aquesta càrrega. En tot moment, en siguem conscients o no, manifestem com ens sentim. Quan ens sentim bé, augmenta la nostra tolerància, el nostre bon humor i la nostra saviesa. I augmenten tant cap als altres com cap a nosaltres mateixos. En aquest estat anímic ens sentim més comprensius i generosos. Som capaços de perdonar-nos i perdonar amb molta més facilitat. Som capaços de comprendre el per què ens hem aferrat a conductes o pensaments addictius, que ens perjudiquen i no ens fan cap bé. I des d'aquesta comprensió podem deixar d'utilitzar-los. Prenem consciència de que a tot el que podem col·locar davant el possessiu meu és una possessió nostra. Ara entenem que això és tan vàlid quan anomenem els nostres diners o la nostra roba, com quan anomenem el nostre cos, la nostra ment, el nostre inconscient, els nostres sentiments o la nostra voluntat.
Prenem consciència de que en tot moment estem organitzant, regenerant o descartant el que ens ve bé de les nostres possessions i que això també és vàlid per reorganitzar, regenerar o descartar del nostre inconscient sentiments i voluntat el que desitgem. Tots són possessions nostres. Només manen si nosaltres les deixem fer-ho. Som nosaltres els que tenim el poder. Un sistema molt bo per reorganitzar, regenerar o descartar del nostre inconscient el que considerem oportú és gravar-nos, mentre dormim o estem en un estat de relaxació profund, les noves ordres que volem que s'executin. Anem a utilitzar-ho. Aprofitem que ja estem adormits o relaxats. I primer, ens autoperdonem i perdonem als demés totes les culpes i rancúnies que hem anat acumulant al llarg de la nostra vida. Només des de la superació de culpes i rancúnies millorem la nostra autoestima i fortalesa. Ja és hora de deixar culpes i rancúnies enrere. Només fan que amargar-nos. És hora de viure d'una manera més adient a la nostra actual consciència. Ens autoperdonem tot el mal que ens hem provocat. Ara comprenem que quan ens vàrem fer mal no n'érem conscients, no en sabíem més. I ens autoperdonem tot el mal que hem provocat en els altres. El reparem amb tant que ens sigui possible. Ara comprenem que quan els vàrem fer mal no en sabíem més. I perdonem tot el mal que hem rebut dels altres. Ells, com nosaltres, tampoc en sabien més. Estimar-nos i tractar els altres com volem ser tractats és la clau. És a la germanor i no a la competició on creixem com a persones. Ens autoperdonem tot el mal que ens hem provocat. Ara comprenem que quan ens vàrem fer mal no n'érem conscients, no en sabíem més. I ens autoperdonem tot el mal que hem provocat en els altres. El reparem en tant que ens sigui possible. Ara comprenem que quan els vàrem fer mal no en sabíem més. I perdonem tot el mal que hem rebut dels altres. Ells, com nosaltres, tampoc en sabien més. Estimar-nos i tractar els altres com volem ser tractats és la clau. És a la germanor i no a la competició on creixem com a persones. Ens autoperdonem tot el mal que ens hem provocat. Ara comprenem que quan ens vàrem fer mal no n'érem conscients, no en sabíem més. I ens autoperdonem tot el mal que hem fet en els altres. El reparem en tant que ens sigui possible. Ara comprenem que quan els vàrem fer mal no en sabíem més. I perdonem
tot el mal que hem rebut dels altres. Ells, com nosaltres, tampoc en sabien més. Estimar-nos i tractar els altres com volem ser tractats és la clau. És a la germanor i no a la competició on creixem com a persones. Ens endinsem en el camí del respecte, la tolerància i la generositat, tant cap als altres com cap a nosaltres mateixos. Quan ens respectem, manifestem el millor del que portem dins. Quan ens respectem, és impensable que ens deixem fer mal per als altres o per nosaltres mateixos. Ens sentim una persona nova, diferent, i donem les més sinceres gràcies per això. Ara ja comprenem el per què ens havien provocat una conducta o pensaments addictius. Ja no necessitem aquesta falsa sensació de seguretat. Ja estem preparats per donar el pas per deixar-ho enrere. Fem servir el nostre poder. Com a amos de les nostres possessions, reorganitzem, regenerem i descartem tot el que ja no volem perquè ja no ens serveix. Deixem anar totes les addiccions físiques, mentals i emocionals que ens han encadenat, que ens han fet patir. I ho fem d'una manera completament natural. Siguin les addiccions que siguin i lo arrelades que les tinguéssim. Ara ja ens estimem, ens respectem i ens acceptem. Són impensables aquestes addiccions a la nostra nova realitat. Fem servir el nostre poder com a amos de les nostres possessions i reorganitzem, regenerem i descartem tot el que ja no volem perquè ja no ens serveix. Deixem anar totes les addiccions físiques, mentals i emocionals que ens han encadenat, ens han fet patir, i ho fem d'una manera completament natural. Siguin les addiccions que siguin i lo arrelades que les tinguéssim. Ara ja ens estimem, ens respectem i ens acceptem. Són impensables aquestes addiccions a la nostra nova realitat. Fem servir el nostre poder. Com a amos de les nostres possessions, reorganitzem, regenerem i descartem tot el que ja no volem, perquè ja no ens serveix. Deixem anar totes les addiccions físiques, mentals i emocionals que ens han encadenat, ens han fet patir, i ho fem d'una manera completament natural. Siguin les addiccions que siguin i lo arrelades que les tinguéssim.
Ara ja ens estimem, respectem i acceptem. Són impensables aquestes addiccions a la nostra nova realitat. Tant si estem desperts com adormits, com a amos de les nostres possessions, des de la nostra actual consciència, des de la nostra actual comprensió del que ens beneficia i perjudica, ens hem reorganitzat cos i ment i ens hem descartat tot el que ja no ens serveix. Hem deixat enrere, d'una manera completament natural, totes les culpes, rancúnies i addiccions. Han quedat completament anul·lades i borrades les anteriors ordres. Les noves ordres s'han establert al nostre inconscient de manera permanent, sense cap reticència, i s'executen en el nostre dia a dia en plena naturalitat. Ens sentim molt més forts, feliços i lliures. I donem les més sinceres gràcies per això. Si aquesta sessió s'ha fet just a l'hora de dormir, o continuem dormint, o ens adormim de seguida. I si ens despertem durant el son, tornem a conciliar-lo de seguida i continuem disfrutant d'un son plaent, regenerador i feliç. Si hem fet aquesta relaxació en un descans, al comptar de l'1 al 3, ens despertem o desmandregem. Si podem continuar dormint, ignorem completament l'ordre de despertar. 1. Si hem de reincorporar-nos a la feina, comencem a tenir consciència d'on som. Si podem continuar dormint, seguim disfrutant d'un plàcid, feliç i reparador son. 2. Si hem de reincorporar-nos a la feina, estem ja obrint els ulls i movent lentament el cos. Si podem continuar dormint, seguim disfrutant d'un plàcid, feliç i reparador son. 3. Si hem de reincorporar-nos a la feina, tenim ja el nostre cos i la nostra ment a ple rendiment. Les ordres i afirmacions que ens hem gravat es manifesten a la nostra vida diària en plena naturalitat i disfrutem d'un fantàstic, feliç i profitós dia. Si podem continuar dormint, seguim disfrutant d'un plàcid, feliç i reparador son. Quan sigui hora de despertar-nos, les ordres i afirmacions que ens hem gravat es manifestaran a la nostra vida diària en plena naturalitat i disfrutarem d'un fantàstic, feliç i profitós dia.